Hola, què tal família? Molt bona vesprada, benvinguts al primer dilluns. Sí, és molt estrany, de normal estàvem els dimecres, ara ja els nostres companys de músics de la Terreta ja han acabat, que des d'ací una besa molt forta tant a Àngel com a Aurora, perquè han fet una temporada magnífica en temps de Covid que no era gens fàcil gravar aquest programa. Però res, comencem la setmana parlant de fallers. Vegeu encara continuï sol, però res, el dijous ja està així Laura, ja me'n torne jo al meu puesto de sempre. Avui se'n tornem al poble de la Llosa de Ranes, la falla Sant Josep, la que ha sigut, crec que tota ma vida la meva falla. Va ser una miqueta estrany, per no dir, bueno, una miqueta no, però estrany. Però res, vos recorde, tenim la nostra aplicació d'UTP separat digital per sistemes Android, de moment per a iPhones encara no tinguem. La nostra pàgina web d'utpdigital.es, el nostre Facebook, el nostre YouTube, el nostre TikTok, el nostre tot, ahí ens podeu seguir ja. Res, vaig a passar a presentar a la fallera major i acompanyant, en aquest cas, a Mariam i a Brian. Com esteu? Hola, bona vesprada. Molt bé. Tot bé? Esteu nerviosets? Un poquet. Sí, Tu com estàs, Brian? Jo bé, un poc estressat perquè hi ha molts exàmens, però bé. Que ara han pillat... Bueno, ara no, ara han pillat una època super estranya. Bueno, la primera pregunta, com vareu rebre la notícia del 10 de març d'aquest aplaçament de les festes de Falleres? Doncs jo estava amb les meves amigues en un parc, era de nit i anàvem a casa, i una amiga que estava en París ens va dir que van posar per internet que se van cancel·lar les falles, entonces pues, m'ho vam anar disgustades a casa. Sí, no? I tu, Brian, com vas recibir aquesta notícia? Pues jo estava amb els amics i no m'he enterat, i al arribar a casa ma mare m'ho va dir que em vaig sentir despagat perquè les ganes que tenia jo de disfrutar amb els amics no vaig poder. Sí, perquè si no recorde mal, la carpa ja estava plantada en el carrer. Sí, ja estava muntada. Uns quants dies antes ja estava ahí tot ja muntat a punt de la cabalgata, no? No sé si sabem. Estàveu a 3 dies de la cabalgata, crec. 3-4 dies de la cabalgata, No o sigui, estàveu ja allí. Com espereu les falles 2021? Jo espero que se facin o que es faci el mínim possible per a intentar disfrutar el que no van disfrutar l'any passat, però degut a les circumstàncies no crec que fem molta cosa, però espero que facin alguna cosa. Sí, per lo menos. L'esperança de moviments fallers, ja vos dic jo que tinguem, i per lo menos. Unes falles normals, conegudes, no les anem a tindre, però el vostre any sí que va ser... Bueno, els vostres anys. Tu t'imaginaves algun dia que t'anaves a presentar a Fallera Major i anaves a ser 2 anys? Jo, Ho has assimilat? que va. Encara no. Jo dic, ja ha acabat el meu any, però encara no tinc assimilat que encara, vull dir, no he fet el meu càrrec, no l'he acabat. Bueno, quasi en allò quasi que no Ni ha ha donat temps començat. ni a començar, perquè estàvem parlant previ al programa que només ha pogut fer la presentació. Que després parlarem una miqueta d'aquesta presentació. Bueno, després no, és que la pròxima pregunta. Com us vareu sentir de la presentació? Jo em va sentir molt acollida per els familiars, el públic que estava, tota la falla, que per a mi és com una família. Va ser un dia molt especial, estava molt nerviosa, però m'ho vaig passar superbé. Sí, no? I què vas sentir en el moment que vas eixir del portal de casa i vas veure tota la comissió fent aquest passillo tan especial? Jo estava molt nerviosa entre tota la banda, entre la traca i tot, però va ser molt xulo, molt bonic. Et repetiries? Sí, clar. ¿Ves? Pues entonces això és un bon punt. I tu, Brian, com esperes aquestes falles 2021? Home, jo, conforme està l'assunt, no crec, però si es fan, pues, que es facin bé, com sempre, si es pot anar en cuidado per el coronavirus, però si es facin, a disfrutar-les. Pues sí, no? Encara que mos tinguem que posar la mascarilla i guardar la distància, però lo important és fer la falla. Qui vos va animar a agafar el càrrec, en aquest cas tu, a presentar-te a Fallera Major Infantil? Bueno, Fallera Major Infantil no, perdó, Fallera Major. Doncs la meva família, per suposat, ma mare i ma tia també, moltíssim. I bueno, les meves amigues també es feia molta il·lusió que jo fora Fallera Major. I de moment, els actes que has pogut viure, que m'has contat que han anat a València i tot, Sí. eren el que esperaves o han superat una miqueta? La veritat que des del meu punt de vista vull se veu molt diferent a com ho vius i va ser molt bonic. La mascleta de València al balcó va ser espectacular. I la presentació també molt xula. Sí, no? Anem a parlar una miqueta més d'aquest dia de la presentació.
Què te se va passar pel cap en el moment que te se van obrir les portes del passeig de l'auditori i vas enfilar el camí recte cap a l'escenari? Jo, a veure, sincerament vaig pensar que algo tindria que eixir mal, perquè estava molt nerviosa. No. Jo tenia aquest pensament, però bueno, gràcies a Déu tot va eixir superbé i molt bé. Contenta Sí. de la presentació? I tu, Brian, com estaven aquests nervis? Pues jo estava un poc nerviós perquè com estava l'auditori tot ple i també el lligacames estava mitja alt, si em tropezava o alguna cosa. Estava més pendent, no, d'això que d'altra cosa, no? Però va ser com tu esperaves la presentació? Sí, sí. O inclús millor, crec jo. Vas dir? La falla va estar a la teva altura. Doncs això és positiu. Pues se n'anem una micoteta a Publi i tornem de seguida així en la Falla Sant Josep. Fins ara. Bona família, heu vist res, uns minutets de publicitat és el que es toca, i perdoneu pel gallo, però estem a l'època i sobre tindre quasi l'aire i tot es fa frescoreta ja. Continuem amb la Falla Sant Josep, com hem dit abans. Continuem amb qui vos va animar a ostentar el càrrec que ara mateix teniu. A mi principalment, com he dit abans, em van animar ma mare, ma tia Vicent també, i les meves amigues i la família en general. I la Falla no va fer alguna pressió? Sí, sí, clar. Però jo, coneguent a la Falla, pues, Sí. tan pronto tenia algun coleteo de vull presentar-me a Falla i jo crec que ja estem tota la Falla. No, apretate, no, ja ho eres. I d'on vos ve aquesta vena fallera? Jo des de xicoteta, concretament el 2012, que bueno, la meva família, jo soc família de Brian, entonces ma mare i ma tia es feia molta il·lusió que ens apuntarem a la falla i jo era menudeta, però des d'aquell entonces que m'encanten les falles. I sempre has sigut de la mateixa comissió, no? Sí. I algun acte que destacaries de les falles de la Llosa? A veure, jo crec que la presentació és molt bonica, però també als adolescents crec que ens encanta la cabalgata del ninot i tot això, la festeta. Sí, no? O què prefereixes, la cabalgata o la correguda? La cabalgata. Bueno, menos mal, jo em pensava ja que se me n'havia anat. I tu, Brian, qui te va animar a... A mi, D'on pues, te veia ben a fallera? la meva família, però sobretot ma mare, i al ser també Mariana, la meva cosina, pues, va dir, va. Sí. Que jo, no? De normal, tots els que estem fent aquesta pregunta, sempre les mares sempre estan ahí. És bo que són mares i ara és fallera. Tota la sequi de la família va darrere. Alguna anècdota contable fallera que us vaig ha passat? Doncs jo quan era menudeta, vull dir, encara no estava ni apuntada a la falla. De fet, aquest any va ser el que em vaig apuntar, que estava jo en el parquet de la falla i això que estava, vaig encendre un petardo i
Em vaig posar a xerrar i em va explotar la mà. I em vaig anar corrent a casa plorant, que em feia molt de mal. Espera, dic tu, Brian, alguna que te vaig a passar? Jo, pues, Alguna t'ha passat, segur. moltes, però en la presentació d'enguany, pues, com hi ha tantes, muntant a l'escenari, el lligacame em va soltar, i pues, tenia por d'entropessar i caure'm, i va tenir que venir el meu cosí a passar-me. És el que passa a la indumentària últimament. La indumentària, quan menys vols que te moleste, és quan ella diu, més vaig a molestar-te jo. Pues res, anem al joc de tria una. Bueno, i ja estem en el tria una, ja estem enfocant quasi la recta final del programa. Vaig a començar per tu, per exemple, Brian, ¿vale? Vos explique la mecànica del joc. Jo vos dono dos opcions d'actes fallers, ¿vale? I m'heu de triar una de les dos, ¿vale? Vale. Tinguem sols sobre uns 10-15 segons per contestar, ¿vale? Vale. És un joc ràpid, ¿vale? Pues la començo per tu, Brian, per exemple. Cavalcata o correguda? Cabalgata, Mascleta o castell? mascleta, Xaranga o dolçaina i tabal? xaranga, Presentació o frena? presentació, Torrentí o Saragüell? saragüell, Senyor pirotècnic o traca? traca, Que raro. Blusó o polo? polo, Veus? Laura, si estàs veient el programa, Brian és dels nostres. És que de normal quasi que tots els que volen blusó. No sé per què, però bé. Vale, anem en tu. Estàs preparat? Vale. Cavalcata o correguda? Cabalgata, Mascleta o castell? mascleta, Xaranga o dolçana i tabal? xaranga, Presentació o frena? presentació, No us l'has pensat, Un monyo o tres monyos? 3 monyos, Segle XVIII o de neu? de neu, Senyor pirotècnic o traca? senyor pirotècnic, Blusó o polo? blusó. T'ha donat més o menys igual. Pues res, algun acte que li diríeu a la gent per anar a veure les falles de la Llosa? No ho sé. Ofrena, crema... Les Cabalgata. cremades són molt boniques de cada falla, estem tots reunits i la veritat que és un moment molt bonic. Trist a la vegada perquè s'acaben les falles, però està molt xulo i de fet ve molta gent a veure-ho. Sí, no? Anem per totes les Sí, falles. perquè és el que anava a dir, les falles de la Llosa, si algo tenen típic en la crema és en què feu, no? Els roglets de... Sí. Anem a fer la ruta de crema. Sí, sí. Vale, però doncs això no es perd. Pues res, família, fins així ha plegat un dilluns més de parlar de la festa que sabem. Moltes gràcies a vosaltres per haver vingut des de la falla Sant Josep. La que ha sigut la meva... és que de xicotet no recordo si estava en una altra falla, però des que tinc memòria la meva falla. I res, a vosaltres vos emplace el dijous amb la companya de Laura, amb moltes falles per davant, molts actes falles que ja estan tocant a la porta. I res, vos recorde, doneu-li me gusta, comenteu, seguiu al canal en totes les xarxes socials, seguiu-me i a mi, ja de passo també. I res, se vegem el dijous a les 8:30 així en Parlem de Falles en 10 TV Digital. Fins entonces, família, adeu.